En aquest ben dit parlarem de les expressions d'obligació. Les construccions més habituals d'obligació es fan amb haver de. S'ha de fer exercici cada dia. Hem de menjar més verdura. I amb caldre. Cal fer exercici cada dia. Cal que mengem més verdura. També hi ha les locucions ser necessari, ser imprescindible, ser menester i semblants. En canvi, no són correctes les formes amb tenir que. Tinc que perdre uns quants quilos abans de l'estiu. Ni la flexió de hi ha que. Segons la dieta, hi haurà que reduir al mínim el pa i el sucre. I la gran majoria de les gramàtiques rebutgen també ser precís com a fórmula d'obligació. Finalment, es recomana reservar la construcció deure més infinitiu per a expressions de caràcter ètic o, en general, referides a normes que regulen un comportament acceptable. Devem preservar l'igualitarisme com un bé social. Un bon fill deu respectar els pares. A més, deure s'usa en casos de combinació amb altres estructures, on presenta una construcció més àgil, com quan se sobreentén un infinitiu. No sé si hem fet allò que devien, és a dir, que devien fer. O s'ha comportat tal com devia, o siga, com devia comportar-se. I també s'utilitza en construccions en què es combina amb altres verbs modals, com poder. Podem i devem combatre tota forma de racisme. Hi ha un imperatiu ètic que afirma, si pots, deus. Fora d'aquests casos específics, per a l'expressió d'obligació, s'utilitzen les fórmules que hem vist abans. Haver de, caldre, ser necessari i similars. I es recomana especialitzar deure més infinitiu per a usos de probabilitat i deducció com els següents. Deu fer fred, perquè veig la gent molt abrigada. Devia estar molt ofuscat per a actuar així. Ben dit, per indicar obligació, evitarem les formes tenir que, tenim que acabar-ho a temps, i haver-hi que, hi ha que acabar-ho a temps. I l'expressarem amb haver de i caldre, amb construccions com hem d'acabar-ho a temps, això s'ha d'acabar a temps, cal acabar-ho a temps o cal que ho acabem a temps.